I gràcies a la Federació de Cristians per acollir-me avui aquí. Vull fer alguns aclariments previs. Jo no soc ni teòleg ni filòsof. Per tant, la meva perspectiva, com ha dit ell, és d'una persona que s'ha preocupat sempre del fet social, del fet polític i també del fet religiós, i sobretot del fet religiós en la mesura que jo sempre he entès que el missatge evangèlic forma part del centre essencial de la meva vida. És a dir, res del que faig i del que he fet té sentit si no és des d'aquest missatge alliberador de l'Evangeli, en el meu cas, però també, òbviament, des de perspectives d'altres religions podríem trobar-hi un missatge similar, i estic una mica parat d'aquesta resistència que hi ha en aquest moment a la presència de Déu a la nostra societat, en part per hostilitat, però sobretot per descurança i indiferència, per irreligiositat, indiferència, sobretot, en definitiva. És a dir, hem fet fora de Déu de les nostres vides, de la nostra societat en termes generals, i aleshores el que jo intentaré avui, des d'aquesta perspectiva meva, insisteixo, amb aquest perfil que tinc, que no és, insisteixo, ni teòleg, ni filòsof, ni tan sols sociòleg, en la meva reflexió que em va suscitar l'article aquest que va ser fruit d'aquesta reflexió, en el sentit de dir, no sé si us va passar a tots vosaltres, jo vaig quedar parat. És a dir, aquí, perquè el dia de la Mercè, l'alcalde o alcaldessa es digni anar a missa, resulta que és un debat perquè ves que ningú es molesti, ves que ningú s'enfadi pel dia de la Mercè. Ja no diguem altres tipus de manifestacions en l'espai públic, i en canvi, quan vaig veure als Estats Units la presa de possessió, que honestament no l'havia vist mai en directe, em vaig quedar astorat. O sigui, quan vaig veure que sortia primer un arquebisbe catòlic, després van venir autoritats de les esglésies, de les diferents esglésies protestants, del judaïsme, de l'islam, no solament aquell dia, sinó que després, a l'endemà, hi va haver aquella famosa missa, o vaja, no es diu missa, no? Però aquell acte, diguem-ne, que va presidir aquella bisbessa, diguem-ne, que es va encarar amb aquell govern, diguem-ne, de persones que, malgrat que en Trump, això no sé si ho sabeu, en l'article ho dic, no? Que ell va prendre possessió amb dues bíblies a la mà, va prendre possessió amb una bíblia que diu ell que era de sa mare i una altra bíblia que era d'un antic president dels Estats Units. Malgrat aquesta manifestació externa de creences que fa ell i sobretot el seu vicepresident, no sé si teniu curiositat, us recomano que reviseu una mica la biografia d'en Vance, el seu vicepresident, un catòlic convers, que no fa massa, em sembla que es va fer la conversió l'any 2019, un home d'entrada sembla molt interessant a la seva biografia. De fet, la seva biografia ha estat un èxit editorial espectacular, amb milions de vendes als Estats Units, i ara s'està fent una pel·lícula sobre la seva vida, perquè era una persona que havia nascut en una família desestructurada, pare i mare amb problemes alcohòlics, de drogues, etc. I ha fet tot un procés de conversió. És un home amb estudis, així com en Trump, em temo que més enllà de pensar en quants calés guanyarà avui i com es desfarà dels seus adversaris o enemics, em sembla que no ha estudiat gran cosa més. Ell sí, ell és un home que ha estudiat lleis a les millors universitats, ha estudiat filosofia. Podríem dir que és un intel·lectual, quasi bé. I, per tant, el seu discurs també, que va fer abans, que aquí no n'ha parlat ningú, us recomano també que el llegiu. Jo en castellà no l'he trobat. Amb el meu pobre anglès l'he mirat de llegir i em va semblar espectacular perquè algunes de les coses que va dir, malgrat que aquests darrers dies han estat una sèrie de conferències que s'han fet aquí a Europa que a mi m'han semblat francament lamentables, però en canvi el dia de la presa de possessió va fer un discurs que a mi em va impactar bastant, venint d'on venia, entenem-nos, pensem que és el vicepresident d'un senyor com en Trump, i va fer un discurs en el qual va abocar una mica per la reducció de la despesa militar, insisteixo, el vaig traduir jo, amb els riscos que això comporta de l'anglès. Va fer una crida al bé comú, diverses vegades va parlar del bé comú com una prioritat del mandat del president Trump, em va deixar bastant parat. I em vaig prometre a mi mateix, cosa que no he pogut fer, d'investigar més sobre la literatura que hagi pogut escriure, sobre les reflexions que hagi pogut fer. I no ha estat així, i en canvi ja dic, el que sí he vist és el discurs que va fer aquí a Europa, que em va semblar, a part d'altres consideracions de tipus ideològic amb les quals
puc discrepar en molt bona part, sobretot va semblar de molt mala educació, en el sentit que quan un va a casa d'un altre el que no es dedica és a donar-li consells, sinó que intenta escoltar el que li diuen i prendre nota i, en tot cas, en el seu moment, donar el teu punt de vista, però no fer un discurs com el que va fer, que semblava que era renyar els adversaris. Bé, doncs, amb aquest impacte que vaig tenir d'això, va ser quan vaig pensar com és possible que als Estats Units hi hagi aquesta presència intensíssima de la religió, de totes les religions, en l'espai públic, sense cap tipus de vergonya. No sé si recordeu, a més, recordeu la cara de la gent quan pregaven? Recordeu la cara de la gent? Us ho recomano també que ho mireu. O sigui, quan pregaven aquests ministres de les diverses confessions religioses, l'actitud dels assistents era una actitud de respecte absolut, cap baixat, recolliment, ulls tancats, molts d'ells. És a dir, em va deixar absolutament pasmat quan aleshores ho vaig comparar amb la realitat del nostre país. I el nostre país em refereixo a Catalunya, però puc estendre-ho també al conjunt d'Europa i d'Espanya, en particular, on, insisteixo, qualsevol manifestació avui que tingui alguna cosa a veure amb la religió és immediatament qüestionada i vaig pensar què està passant aquí. Bé, i a partir d'aquí neix aquesta reflexió que vaig fer, que vaig recollir en part en aquest article i la resta que he estat escrivint alguns dies i que segurament encara hi vull aprofundir una mica més. En tot cas, en l'espai que estic aquí, que tots sou persones, diguem-ne, que teniu uns coneixements religiosos molt importants, doncs no m'extendré amb segons quines consideracions, sinó que anirem directament al que jo he pensat sobre el perquè d'aquesta indiferència. Però necessàriament he de fer, encara que sigui breument, alguna acotació per situar una mica el context. Primer diria què és la religió. Doncs al final m'he agafat, hi ha moltes reflexions de molts filòsofs, però m'he agafat del nostre diccionari, del diccionari català, que diu conjunt de creences, normes moral de comportaments socials individuals, això m'ha fet pensar, i ja desenvoluparé en algun moment, i cerimònies d'oració de sacrifici que relacionen l'home amb Déu i amb les coses sagrades. Dóna molt de sí aquesta definició. De moment deixem-la així i avancem amb el marc legal, que em referiré únicament a l'article 18 de la Declaració Universal dels Drets Humans, que, entre altres, ens diu que tota persona té dret a la llibertat de moltes coses, de pensaments, de consciència, però també de religió, i, per tant, també el dret a canviar de religió, de convicció, i de manifestar-les individualment o en comú, en públic i en privat, mitjançant ensenyament, predicació, culte i incompliment de ritus. Dic això perquè a vegades també des d'un determinat tipus de laïcisme es qüestiona molt aquesta presència, inclús com ofensiva pels que no participen d'aquestes creences. Aleshores, vull referir-me que hi ha una primera bloc de defensa que és ni més ni menys que la Declaració Universal dels Drets Humans que reconeix aquesta possibilitat. Tanmateix, també trobareu referències a l'article 40 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, molt més lleu, i de l'article 16 de la Constitució espanyola, que reconeix tanmateix la llibertat religiosa i de culte. I malgrat tot, aquest reconeixement es segueix perseguint la llibertat religiosa. També algunes dades, aquest dret reconegut per la Declaració Universal dels Drets Humans encara avui es viola a 61 dels 196 països del món i, a més, en 28 d'aquests països es pateix algun tipus de persecució religiosa. No vull dir a totes les religions, en alguns casos sí, sinó en alguns casos amb algun tipus de religió. No m'estendré tampoc en les persecucions que en aquest moment pateixen, per exemple, molts milions de cristians que viuran en estats on directament es viola aquest dret. Hem de dir també que la religiositat forma part de la naturalesa humana i això, insisteixo que jo que no tinc coneixements explícits ni acadèmics de filosofia, no cal ser un filòsof per donar-se compte que des dels principis dels temps l'home ha buscat el transcendent, alguna cosa que vagi més enllà de la satisfacció de les necessitats més immediates, sinó que ha buscat una resposta a algunes de les preguntes com les que abans plantejava el Xavier. Els homes de Neandertal, ja no diguem, ja sabeu les dibuixos, els escrits, de seguida ja a l'antic Egipte tota la vida girava entorn de la vida d'ultratomb, és a dir, la gran preocupació, la gran pregunta, qui som, cap on anem i què passa després de la mort.
Per tant, podríem dir que els éssers humans és una constatació, com deia, som persones espirituals. D'una manera o d'una altra, pràcticament 6.000 milions de persones arreu del món s'identifiquen amb algun tipus de religió. Òbviament, les més esteses, ja sabeu quines són, el budisme, l'hinduisme i les dues grans religions que són el cristianisme i l'islam i, òbviament, el judaisme per la gran importància que té, malgrat que el nombre de creients d'aquesta religió és molt moderada. I tanmateix cal assenyalar, des d'aquesta perspectiva de quantes persones entenen que tenen algun tipus de religiositat, després matitzarem aquesta manifestació, que una de cada 6 persones del món alhora manifesta que no s'identifica en cap grup religiós. Tot i així, la negació de Déu, comencem a entrar una mica en el tema, i l'intent d'excloure d'aquesta forma de la cultura i de la vida civil són fenòmens relativament recents, no és un tema de sempre. És a dir, començaria potser amb la il·lustració a França i tal, però sobretot és un tema molt de... Clar, jo necessàriament parlo des d'una perspectiva occidental, malgrat que miro de no fer-ho, malgrat que miro de tenir una visió més omnicomprensiva del món, però és obvi que des de la meva perspectiva vital i de la meva formació m'és molt difícil pensar en termes globals si no és que em refereixo més explícitament al món occidental al qual pertanyo. És molt difícil que jo pugui entendre la perspectiva d'una persona de religió hinduista de l'Índia. M'és molt difícil. Puc llegir, puc informar-me, de fet ho intento, però és veritat que he de reconèixer que parteixo sempre d'aquestes limitacions. I per tant, aquesta perspectiva, aquesta manca, aquesta expulsió de Déu de la vida pública, fins i tot quasi bé privada en molts dels casos, és un fenomen que jo detecto molt, sobretot en el món occidental, malgrat algunes paradoxes que tot seguit també ho veurem. Per què serveix la religió? Bé, això és una qüestió, diguem-ne, que podríem tenir una sessió i estar-nos aquí totes les hores que volguéssim. Jo m'he agafat una definició de Durkheim que ens diu, molt resumidament, que la religió desenvolupa dues funcions. Una aparent, visible, i una altra latent. La primera és aquella que ens permet explicar el món. Explicar el món i el qui som i cap on anem, aquestes preguntes que dèiem. I l'altra, i que no és menor, malgrat que per algun tipus de posició filosòfica està menyspreat i s'ha menystingut, és que garanteix un cert nivell d'integració social. És a dir, la pròpia estructura de la comunitat, aquesta estructura relacional, amical, si voleu, també és un aspecte fonamental de la religió. Aprofitant aquest treball que estic fent ara, també m'he tornat a repassar allò de les proves de l'existència de Déu, perquè ara podem constatar, tots podem constatar que l'home, la persona, des dels inicis de la seva existència, ha buscat el transcendent, malgrat que en aquest moment també hi ha molta gent que ja no li interessa el tema. I he buscat les famoses proves de Sant Tomàs, etc. I al final la conclusió a la que he arribat, torno a insistir en la meva limitació teològica, per favor, que si hi ha algun teòleg ja m'ho rebatrà, si cal. És que en realitat les proves de l'existència de Déu no poden generar necessàriament la fe en Déu, perquè si no estaríem amb un Déu com Zeus, com el Zeus grec, és a dir, que des de dalt juga amb els humans. I jo crec que és fonamental que entenguem que Déu necessita la nostra llibertat per ser justament qui és. I per tant, les proves de l'existència de Déu, la conclusió a la qual jo he arribat és que només ens asseguren que la fe és raonable, que no és una bestiesa infantil, com alguns en algun moment han pretès i encara avui pretenen. Això és un tema de la por que tenen els humans del gran pas de la mort, això és una cosa absolutament infantil, etc. Sinó que les proves d'aquesta existència, algunes d'elles prou sofisticades, només ens poden assegurar que la fe en Déu és raonable. Anem a repassar una mica les dades de religiositat a Catalunya. Insisteixo tot molt breument, si algú després vol podem ampliar. A Catalunya, un 56,8% de les persones es declaren catòliques, el 16% seguidors d'altres religions, de les quals l'islam el 6,8% i moltes més. El 26,5% es considera atea o agnòstica, pràcticament dividits a meitat i meitat. Ara bé,
que es declarin catòliques no vol dir que tinguin creences religioses, sinó avui també existeix molt aquesta figura que diu jo soc cristià perquè la meva arrel judeocristiana i el meu entorn és aquest, però no tinc creences. I, per tant, aquest 56,5% queda reduït al 48% que declaren tenir creences religioses, més, atents, això ara ha estat el gran salt, més, en canvi, el 51,4% que afirma no tenir adscripció religiosa. Dèiem abans que la religiositat era diversa. Jo estic fent el retrat de la nostra història cultural, que és fonamentalment una història cristiana i catòlica, tot que d'aquest 51,4% que declaren no tenir inscripció religiosa, un 20% no creuen en Déu, però diuen que creuen en alguna cosa, alguna mena de poder superior. Ja sabeu que es parla de l'energia que es transforma, en fi, totes aquestes articulacions, diguem que són espirituals, si voleu dir-ho així, però que no són necessàriament religioses. L'assistència setmanal als actes de culte és molt baixa, és del 13,4% setmanal i més un 8,8% que diu que va algun cop al mes. Òbviament, hi ha moltes formes, com ara avançaven, d'espiritualitat que no van encaixades en cap tipus de religió formal, diguem. Aquí tinc dades molt curioses, per exemple, que d'entre els no creients, fixeu-vos el que us diré, una quarta part diuen que això no obstant han parlat amb els seus difunts o que encenen espelmes en propòsits espirituals. I un 15% dels no creients diuen que resen. Aquestes paradoxes requereixen d'un estudi sociològic molt més profund del que jo ara estic exposant, però sí que es donen algunes pistes de que les coses s'estan movent i que no són tan senzilles com semblen aparentment amb la fredor de l'estadística, que és allò, quanta gent va a missa o quanta gent va als cultes religiosos de l'islam o del judaïsme o dels cristians, dels protestants. En canvi, també, com a notícia positiva, podríem que una gran part, una grandíssima part, pràcticament el 70-80%, estan a favor, per exemple, de que s'incorpori al sistema educatiu una assignatura en la qual s'ofereixi formació sobre les principals religions del món. I, atenció, paradoxa, novament paradoxa, igual que la política, ja sabeu que avui els més de dreta són els joves i els més d'esquerres els vells, el que tota la vida havia estat al revés. Doncs els que estan més a favor de la formació religiosa són els menors de 25 anys. Els de 18 a 25 anys són els que tenen un percentatge de prop del 90% que diuen sí, vull que a l'escola m'expliquin què és la religió i que em donguin un dibuix general. Moltíssimes dades que us podria donar, també en general sobre la perspectiva de la gent sobre la religió, en el sentit que la majoria també volen que es garanteixi adequadament la llibertat religiosa, que es fomenti la cooperació entre les institucions públiques i les comunitats religioses, també un 72%, que aproven que els representants polítics assisteixin a actes organitzats per les confessions, i en canvi fixeu-vos que dèiem abans que de seguida que hi havia alguna qüestió. Per tant, vol dir que hi ha un altre 30% molt sorollós, però que hi ha un 70% de gent. Tot això són dades de la Direcció General d'Afers Religiosos, perquè estan a l'abast de qualsevol que les vulgui consultar. A Espanya pràcticament les dades són similars, una mica més creients, diguem-ne que a Catalunya el 60% de la població es declara catòlica i assisteix als oficis religiosos, diguem-ne, setmanals, majoritàriament catòlics, en aquest cas, doncs el 20%. El 20% de la població. A mi em sembla molt alt, però això són les dades que he trobat. A Europa i en el món tenim algunes altres dades, una investigació que s'ha fet a nivell mundial. Hi ha un alt percentatge, un 61% de persones que diuen que Déu té un paper molt important a la seva vida. Però aquest 60% ha decrescut d'una forma molt elevada des de l'any 91 cap aquí. I la detecció d'aquesta frase de que Déu és important a la meva vida ha baixat sobretot, fixeu-vos, en 3, d'arreu del món, després veureu dades d'arreu del món, ha baixat
paradoxalment, en 3 països d'arrel profundament catòlica. Quasi bé diria, llevat d'Irlanda, els 3 països occidentals amb una perspectiva històrica més religiosa. Precisament ha baixat Espanya, Itàlia i Polònia. Els 3 països, diguem-ne, on la configuració sociològica és majoritàriament catòlica. Tot i així, a Europa, en aquest cas, el 70% segueixen autoidentificant-se com a cristians, vés a saber això el que vol dir, perquè en canvi molts diuen, aquest 71% després diuen que la idea de Déu que tenen és d'una força espiritual, un poder superior. Aquesta perspectiva és superior a la que diuen que Déu és el Déu descrit a la Bíblia. Bé, sabeu on en aquest cas només tinc dades dels catòlics, no he tingut temps de buscar altres dades. Per exemple, sabríeu dir algú a quins estats del món s'assisteix amb més freqüència i més sistemàticament a l'església? I insisteixo que en aquest cas només he buscat cristians, no solament catòlics. Doncs fixeu-vos els països. Nigèria. A Nigèria, un 94% dels cristians assisteixen setmanalment. 94%. 94%. Fixeu-vos les dades que donàvem de Catalunya, 13%. Kènia, el 73%, i un altre país de molta més actualitat, lamentablement, que Nigèria i Kènia, com el Líban, on a prop del 70% de la gent dels cristians assisteixen setmanalment a les diverses oficis religiosos. Després tenim molts altres països, Filipines, el 56%, etc. Bé, tot seguit, diguem, en aquest marc, fins que arribem a la reflexió sobre la indiferència, no dic el que és l'ateisme, segons si estigués en un grup de joves els hauria d'explicar, perquè la seva manca de formació religiosa fa que sols pugui confondre inclús ateisme amb agnosticisme. En aquest cas no ho faré, però sí que referit a l'ateisme, sí que, i aquí comencem a entrar en el tema de fons, és que fixeu-vos que en aquest moment no hi ha un ateisme militant. Hi ha una vergonya, hi ha una indiferència, hi ha un menyspreu, si volem. Però les persecucions dures, malgrat les dades que hem vist a l'inici en alguns països, sobretot d'arrel islàmica, en aquest moment van ser en el segle XX. Va ser quan la religió va ser perseguida, sobretot a partir de la Revolució Russa, sobretot, va ser perseguida políticament i socialment. En aquest moment, l'animadversió d'una minoria s'ha convertit en la indiferència de la majoria. L'agnosticisme també sabeu perfectament el que és, d'aquells que diuen sobretot de no trobo evidències de Déu, però a més, això és important, aquest matís que jo he parlat amb algun agnòstic, em diu, però és que a més no hi ha manera de saber-ho. I com que no puc obtenir aquesta seguretat, i com tu bé ens diu Àngel, com tu bé ens dius Àngel, la fe és un do, doncs no he tingut la sort de tenir aquest do. I amb això, diguem-ne, es treuen el problema del do. Però el que jo abordava, sobretot avui, en aquest marc occidental, és, com deia, la indiferència. Es refereix, el propi nom indica, a la falta d'interès a la pràctica d'una fe. Per què? I aquí és on jo, en fi, és també sobretot la meva reflexió, aquesta sí que és totalment personal, aquesta m'he agafat cap dada, sinó que és el meu pensament. Primer, la sacralització de la tecnologia i la ciència. La tendència actualment, a la mesura que hem fet un déu de la ciència, i fixeu-vos en quina fase estem, de la intel·ligència artificial, els que hem estat professors, jo ara per sort no hi estic perquè no sé com podria corregir els treballs dels meus alumnes universitaris. Perquè si algú de vosaltres ha fet una prova amb intel·ligència artificial, és tremenda. És a dir, no ho he provat amb la conferència d'avui, però vaig estar tentat a fer-ho, de dir, fes-me un treball sobre l'absència de Déu a la societat del segle XXI, i us asseguro que el fa. I et fa un esquema, i tu d'allò, i relaciona... Bé, per tant, aquesta estupefacció davant del poder de la ciència fa que la gent acabi buscant explicacions científiques al que abans es considerava que era un misteri diví, i per tant, tot és ciència. La ciència, aquí és una mica la feblesa. La ciència pot donar resposta a la infinitat de qüestions i problemes, encara l'univers no s'ha entès,
però sí que és veritat que moltes coses, però no té resposta a aquests interrogants que abans ens hem plantejat, aquests interrogants més profuns sobre el sentit de la vida, que seria, diguem-ne, l'àmbit més propi de la religió. Paradoxalment, abans també ho insinuàvem, ha crescut molt el retorn a aquesta religiositat esotèrica. És a dir, aquest dia unes nebodes meves m'explicaven que havien anat a una tiradora de cartes, dos nebodes germanes amb unes amigues, se'n van anar. I jo dic, i què tal? No, la van encertar tant, la van encertar tant. I jo dic, bé, doncs mira, no hi ha res més racional que agafis unes cartes que sempre són les mateixes, les tiris així i amb això et diguin quin és el teu passat, quin és el teu present i quin és el futur. I després tu em vindràs a dir que tu, Àngel, ets un home de fe, però jo, esclar, com a persona avui del segle XXI, dic no, però em vindràs amb les cartes. Bé, aquesta és una de les paradoxes. Primer punt, sacralització de tecnologia. Segon, secularització. Déu i la religió han estat bandejats de les institucions i de la cultura i de tots els òrgans de comunicació. El contrast amb les societats islàmiques en aquest punt és molt significatiu i a mi genera grans interrogants. Jo he arribat a veure a Barcelona, no sé si ho heu vist vosaltres, a mi em va emocionar i em vaig adreçar amb ell per felicitar-lo. Jo he arribat a veure un pobre home, n'he vist diversos, però aquest em va deixar impressionat. I de fet un llibre que espero poder publicar d'una vegada ben aviat, però que em vaig demorant perquè mai m'acaba d'agradar del tot. Hi ha un capítol que li he dedicat. He arribat a veure un pobre home. Dic pobre home no per la persona, sinó per la forma física, perquè enteneu que era un home gran, francament gran, era un home mal vestit, un home pobre, diguem-ho així, amb dificultats a l'hora de caminar, i assentat, perquè no es va poder posar a terra, va posar la seva petita alfombra damunt d'un banc del passeig de Sant Joan, i es va assentar com bonament va poder i va començar a fer els gestos de la pregària. A mi això em va deixar impactat en aquest moment. Vaig pensar, aquest home, quina fe tan profunda ha de tenir que està en un país estranger, on sap, a més, que segons quin ximplet també li pot dir alguna cosa. També li pot dir alguna cosa, perquè nosaltres també en tenim d'animals, no només són propis de segons quines cultures. I l'home va estar fent les seves pregàries, va acabar, va recollir la seva alfombra, se la va posar a la motxileta, i llavors jo m'hi vaig adreçar per bé i felicitar. Per tant, aquesta secularització ens envaït d'una forma brutal, sobretot, torno a insistir, a Espanya, tinc dades aquí, per exemple, en contra del que passa a Espanya, on només hi ha un 17% dels espanyols que demanen que les polítiques governamentals recolzin els valors religiosos, els recolzin directament, és diferent a allò que dèiem abans, per dir alguna cosa, a Alemanya i Àustria, mira, que ara està d'actualitat a Alemanya, un 40% de la població ho reclama, 40% contra el vicent d'Espanya. Tercer punt, la manca d'educació religiosa. Això és lamentable, és a dir, el Jordi, que és un company meu, un company i amic de fa molts anys i que hem treballat junts, sap que teníem una companya, una persona molt preparada, molt intel·ligent, etc., jove, i que, paradoxalment, no sabia res de religió, però quan dic res, i per tant era incapaç d'anar a un museu i detectar... O sigui, aquesta persona no cal que vagi a Roma, no cal que vagi a Roma a veure museus perquè no entendrà res, veurà figures. I, per tant, si és un expert en pintura, podrà qualificar si aquella pintura és una pintura molt ben feta o molt mal feta, però no sabrà qui és Sant Joan Baptista. I, per tant, si veu un home allà, més amb una pellifa de pell i allò batejant o tirant aigua al cap d'algú, dirà, què representa això? Bé, no, la religió es pot ensenyar, ens hauria d'ensenyar sobre la importància, a part de l'aspecte cultural, de l'honestedat, la solidaritat, el respecte, la tolerància, la moralpurisme, els valors fonamentals per a una convivència en societat. I insisteixo, no són només valors propis del cristianisme. Actualment ens trobem molt en una situació bastant xocant també, i que a mi també em preocupa, aquell famós diàleg de quan amb familiars meus molt directes que diuen no bategem el fill, malgrat que són creients, no bategem el fill. Per què no el bategem? No, perquè de gran ja decidirà. Està bé, des del punt de vista teòric,
pot estar un d'acord amb aquesta manifestació, però després dius, home, però per poder escollir, allò que dius, tu ja escollirà ell quan sigui gran, per poder escollir has de tenir formació. Si tu vols escollir entre A, B o C, o sigui, si prefereixes arròs, mandonguilles o un bistec a la planxa, has de saber el que és l'arròs, les mandonguilles i un bistec a la planxa. Si no ho saps, és impossible que puguis escollir. El problema de molta joventut d'avui és que, com que no saben el que és cap d'aquests tres plats, als 18 anys hi diran, mira, aquí és plat únic, ni una cosa ni l'altra, aquí hi ha sopa, i s'ha acabat. Però llavors jo sempre el meu debat és de dir, d'acord, si us heu els pares, pareu-vos. Estic parlant de pares creients, però el que crec és que li he de donar una formació perquè pugui escollir, perquè si no, no es pot escollir. Després, un exemple, el quart aspecte seria el mal exemple dels cristians i dels líders religiosos. I això, aquí tots ens hem de sentir cridats i assenyalats. Potser hi ha gent com l'amiga Vicky Molins, efectivament, que jo vaig intentar veure-la ara fa un mes i em van dir que no se la podia visitar a l'hospital perquè havia tingut una molta bona relació amb ella, o com el papa Francesc, o com el testimoniatge d'aquesta bisbe de la qual hem parlat no fa gaire estona. Però fixeu-vos una dada espantosa, l'escàndol terrible dels abusos sexuals i psicològics. També tinc dades objectives, perquè he intentat argumentar-ho tot a partir de dades. A Espanya, el 75% dels que han deixat la fe catòlica, en la qual van ser educats, que són la immensa majoria, diuen que ho van fer per l'escàndol de les institucions eclesiàstiques. I en particular de la jerarquia de l'Església. 3 de cada 4 no és que hagin tingut allò, tinc un silenci de Déu, una absència. No, és senzillament, no puc estar en una institució on hi ha hagut aquesta situació d'abusos. Ja no diguem algunes institucions, perdoneu-me perquè hauré de dir algun nom en concret, que a mi m'escandalitza, el pare Maciel, de la institució Regnum Christi, perdoneu si algú en forma part, que han de ser, fixeu-vos, en moltes de les institucions actuals religioses d'aquestes estan sent intervingudes pel papa. Això els que alguns ho sabeu molt bé, el seu edificio, perquè jo us deia, en aquest moment, l'Orde de Malta, ja no diguem el Regnum Christi i tot això. Home, que la pròpia Santa Seu hagi d'estar intervenint en totes aquestes institucions ens genera alguna inquietud. Després també els discursos d'extrema dreta i també d'extrema esquerra eclesials. Jo amb això segurament algú pot no compartir-ho. Per exemple, fa 4 dies veia un cardenal, del que no recordo el nom, criticant el papa terriblement, amb una manca de caritat, ja no solament pel contingut, sinó per la caritat, criticant-lo per l'expulsió, perquè el papa ha fet, com sabeu, va fer una carta criticant durament l'expulsió indiscriminada d'immigrants proposada pel nou govern nord-americà. I de l'extrema esquerra eclesial, que a mi em sembla que en algun moment menysprea tota la doctrina i construeix un cristianisme fet a mida de cadascú. És a dir, no, això cadascú és el seu amo i no hi ha res en comú. El Vaticà ja no diguem, que és interpretat per una grandíssima... Potser ara amb el papa Francesc ha baixat una mica, però el Vaticà com a institució és interpretada per molts creients i no creients com un espai d'intrigues, de lluites de poder, etc. Després també el mal exemple dels líders que es declaren cristians. Per exemple, estàvem parlant de Trump o d'abans, o de Meloni, i ja més referits a l'estat espanyol, doncs, escolteu, jo un dia vaig veure l'Abascal, em sembla que després ara ho amago una mica, però jo això ho he vist en fotografies, no tinc el gust de conèixer-lo. O el Fernández Díaz, aquest pobre home, que al final aquest potser és una mica de trastorn, el Fernández Díaz, però l'Abascal, jo he vist la seva taula de treball, insisteixo, ara no sé com la té, tenia un Crist així de gran, tenia una imatge de Jesús així de gran, i una creu al costat. Llavors les coses que diu, que jo no les puc arribar a respectar moltes, però que dius, deixant a part que les respectis, però què tenen a veure això amb un missatge evangèlic? O sigui, què tenen? Llavors, quan algú intenta entendre què és l'Església des d'aquest desconeixement que tenen profund els joves de formació, si el referent que treuen
És el capellà que ha abusat de no sé qui, el bisbe que no sé quines manifestacions fa contra no sé quantos, aquell altre bisbe que fa 4 dies també amb aquell home que feia una cançó on pràcticament apuntava la violació d'una nena, quasi li semblava, bé, home, això és una cosa d'una festa. Escolteu-ho. Per tant, a les enquestes que ens trobem aquí a Catalunya, quan es fa l'avaluació de quina confiança mereixen les diverses institucions del país, sempre més o menys queden de memòria, perquè com que es repeteixen sistemàticament, els primers sempre surten els cossos policials, és a dir, sempre surt la Guàrdia Civil, Policia Nacional, Mossos d'Esquadra, etc., pràcticament. Després l'Ajuntament més amunt que la Generalitat una mica més amunt que l'Estat, i els dos últims, sempre disputant-se a l'últim lloc, hi ha l'Església i els partits polítics, amb una avaluació mitjana, en totes les enquestes que veieu, de 2,1 sobre 10. Aquest és el panorama. Jo, amb això, a vegades, com que jo tinc aquesta perspectiva de cristià cap enfora, doncs tinc que mantenir molts debats amb altres persones, sempre tinc un cert argument defensiu que és molt relatiu, perquè, esclar, l'Església imparteix doctrina moral. Imparteix doctrina moral. Això és igual que quan en Jordi Pujol va fer aquella declaració, que tenia uns calés a Suïssa, que havia heredat... Bueno, ja sabeu el tema. Clar, l'escàndol va ser molt fort, no tant pel tema en si, que no era gaire greu, perquè pensar que un senyor, que havia estat a la presó 2 anys, que amb cops d'estap a la vista, son pare li havia deixat uns diners a Suïssa i que aquest senyor no els portés a la hisenda espanyola, quan llavors tenia a més 7 fills petits, no sé si això és molt criticable. Òbviament és criticable, però tan criticable n'han fet de molt més grosses molta altra gent. El problema d'en Jordi Pujol és que ell impatria doctrina moral. Aquest és el problema. Que la gent va dir, tu el que ens imparteixes, ens renyes, i tu resulta que tens això, aquest és el problema. Perquè la defensa contra aquesta qüestió, aquest descrèdit de l'Església, jo dic, bé, i què ha passat amb els monitors de lleure i d'esport, amb el professorat, amb els polítics, no sé, si voleu amb els notaris i amb els que tenen botigues de... És igual, les que tenen carnisseries. Estic segur que el nombre d'abusadors en qualsevol col·lectiu és similar. I, en definitiva, l'Església, i ara si algun teòleg ja em perdonarà o ja em corregirà després, no deixa de ser una institució formada per sers humans. I, per tant, els sers humans, siguin capellans, bisbes, cardenals o els que estem a la base, em temo que tenim els mateixos problemes, els mateixos defectes, les mateixes virtuts que els col·lectius, com deia, de tota mena, que també han incorregut en aquest tipus d'abusos i de delictes. Deia que per sort teníem, ho he dit abans, aquestes veus profètiques que ens salven una mica d'aquesta visió tan i tan negativa que pot donar l'Església i les creences en el món. Ja no diguem el món de l'islam. Ja no diguem el món de l'islam. I no diguem el judaïsme. Diguem en aquest moment, amb una confusió, ja ho entenc, que és una confusió, però que la gent la fa. El judaïsme, diguem entre la posició de l'estat d'Israel i el judaïsme com a tal. Per tant, diguem que la visió global que es té en el món de les grans religions, de les 3 grans religions, en aquest moment, és una visió nítidament fallida. 5è, individualisme. La gent pot arribar a percebre que aquella famosa frase de la realització personal, de dir, el més important a la vida és la realització personal. Aquesta frase es va posar de moda no fa tant temps. Us en recordeu? M'he de realitzar. M'he de realitzar. No sabem ben bé què vol dir, però al final vol dir que està segurament muntat sobre una escala que és que jo sóc el centre de tot i que qualsevol pretensió de norma és vista com un atemptat a l'autonomia moral de l'individu. Qualsevol norma. 6è, jo amb això seré molt crític en aquest apartat i insisteixo que estic convençut que no tenim per què compartir-ho. L'activisme de molts mitjans de comunicació. Jo personalment, que he estat un home que vaig participar fins i tot a la fundació del diari Avui, en el seu moment, que com alguns segur que d'aquí vam participar en comprar aquelles accions, no sé si algú, el Xavier em diu que sí, segurament algú altre, compràvem unes accions perquè el diari es pogués posar en marxa, però estic molt disgustat amb el tractament que dona TV3 i els mitjans de comunicació públics de Catalunya al fet religiós.
Posaria tants exemples que no em posaria quasi de cap. Sí, inacabables. O sigui, la burla de la religió contínua, sempre només que es tracta de la religió, quasi bé sempre és per motius anecdòtics, d'escarni. No sé, això em deixa parat de que això no s'hagi pogut corregir, perquè jo crec que és bastant un clam de tota la comunitat. I després l'ocultació, que això ja sé que diu, això és molt de dretes. Doncs serà molt de dretes, però jo segueixo dient el tractament tan reverencial que donen altres religions. Aquests dies, jo veia, es fa tot un programa sobre els matrimonis forçats. En cap moment s'esmenta l'islam. Ja sé que en alguns països, no necessàriament islàmics, també hi ha matrimonis forçats. Ho sé. Però majoritàriament, i les imatges no donaven cap tipus de dubte, és en països de l'islam. No es va dir res d'això. Semblava que el tema del matrimoni forçats es podia produir igual a Matadepera que a Rabat que a Pequín. Bueno. I també fa 4 dies, el líder de la comunitat musulmana de Ripoll, un home que ha estat jutjat per atacar a l'alcaldessa d'allà, la qual no tinc cap simpatia especial, com us podeu imaginar, és entrevistat com un líder per TV3, com un líder. Un home que, a part d'atacar a l'alcaldessa, quan no fa massa hi va anar un periodista, suposo que ara ho van aprendre la lliçó de TV3 i ja van canviar, s'hi va adreçar una periodista i no la va voler atendre. Li va dir que ell ni li donava la mà i que anés un home a entrevistar. Per tant, jo crec que és un... A part d'aquest fet, deixant a part ja inclús aquestes coses que no són correctes des del punt de vista informatiu, jo crec que és insuficient també, sobretot tenint en compte que encara que pocs, i insisteixo que encara aquelles dades que he vist, un 57% dels catalans consideren que són cristians. Ja veiem que els creients són menys, però doncs jo crec que potser requeriria algun tipus de tractament. 7è punt, celebracions litúrgiques. Jo crec que el tema de les celebracions litúrgiques, per dir-ho en plata, la missa, Lluís, després segur que m'hauràs de corregir moltes coses, perquè tu deus haver estudiat molt més que jo a nivell teològic. Són inadequades als temps actuals, de veritat. A mi m'agrada anar a missa. També això fa mal de dir-ho, perquè ara sembla que hem de dir tots. No, a mi m'agrada. Però els meus fills, que tots són creients, em diuen que és un rotllo. I m'ho diuen tots. I són gent assenyada. No són ximplets. I un d'ells, una persona profundament creient i profundament espiritual, no hi va quasi mai a l'església. Hem d'adequar-les als nous temps. Jo no sé de quina manera, no en sé prou d'això. Però el que sí tinc clar és que el llenguatge que avui necessitem per comunicar l'experiència cristiana i no mutilar el missatge, que és el que jo voldria. Jo sempre els dic als meus fills, a part de la vida, bueno, no els dic molt, però alguna vegada els he dit, el que us he donat més important a la vida, la vostra mare i jo, és la creença en aquest Déu que ens allibera. I ells no troben una resposta a les institucions. Per tant, els meus fills, com que viuen en un determinat context, doncs ells mantenen aquesta fe d'aquesta manera una mica personal. Però clar, si a més, hi ha per part dels pares hi ha hagut, diguem, una fe d'aquesta molt tradicionalista, potser molt orientada a la missa de Nadal, el dia de Pasqua, no sé què, doncs esclar, quan vas a una església, tampoc no és culpa dels capellans, no els vull culpabilitzar. L'edat mitjana dels capellans és molt gran. És molt difícil dir un senyor de 60, 70, 80 anys que a més faci una cosa dinàmica adequada als nous temps. I jo, a més, no sé quina és la resposta. Tampoc no dic que la resposta sigui fer riure o sortillar amb música, com recordeu, als anys 80, i llavors la cosa semblava que s'animava amb la música. Bé, això ha passat. Ens hem d'adaptar. El materialisme i el consumisme no cal que us ho digui. Una mica amb el que deia abans, la felicitat com l'autosuficiència i benestar individual en matèria econòmica. Això és allò dels fills, tenen els fills alhora als 40 anys perquè abans volen tenir un pis en propietat, etc. Ja sé que és un tòpic, però és bastanta veritat. I sobretot es valora molt el prestigi, la posició, l'ostentació, la distinció, l'estatus, disposar de riquesa, disposar i exhibir-la.
M'atreveixo aquí a reproduir literalment unes paraules de l'Armand Puig, que són, tots sabeu, un teòleg i biblista prou conegut, que diu: l'Evangeli de Jesús, amb la seva proposta d'un món just, solidari i pacífic, es converteix en una proposta indispensable davant d'un materialisme que s'ha revelat inviable com a font única de satisfacció. I enllaço amb el 9è punt, que és el capitalisme. Hem traït el missatge de Jesús, em pregunto jo. Jo crec que no és compaginable una vida cristiana amb la desigualtat, la injustícia social, l'exclusió, la resignació, la indiferència i la falta de solidaritat. I tampoc amb la manca de compromís polític, que no s'orienti cap a un canvi d'estructures per transformar aquesta realitat. Això que dic ja sé que és molt gran, però és així. Jo ho visc així. No sé com es fa tot això. No sé com es fa, però jo ho visc així. I sempre m'he preguntat si el capitalisme és compatible amb el cristianisme. I si la meva resposta és: el capitalisme tal com avui s'entén, per exemple, als Estats Units, no és compatible. Són dues maneres de veure el món radicalment diferents. Xarxes socials. Les xarxes tenen un contra i un favor. Un contra que ens afecta no solament pels temes d'espiritualitat i religió, sinó tots. Jo crec que patim tots d'un excés d'informació. Tot, absolutament. Jo no tinc xarxes socials, no en participo de forma voluntària, però sí que consulto bastant internet, miro moltes conferències, moltes exposicions i tal, no? Arriba un moment que et fan ballar el cap, perquè és que surt gent que sembla creïble i que té una cosa absolutament contrària a la que t'està dient una altra. A més, intenten aportar dades, objectivitzar les seves posicions i tal. Jo crec que aquest accés d'informació, d'una banda accés i d'altra banda, bona part de la qual és falsa o maliciosa, ens pot generar un efecte al final neutre, dir, no vull saber res de res, indiferència, deixeu-me. No, suposo que també coneixeu gent com jo que fa temps que no miren els informatius i que miren de no estar al dia de les notícies. No són tan estranys, Comença a haver bastanta gent que li diu: escolta, però que has vist el que ha passat? Això als Estats Units o el que està passant a l'Orient Mitjà? Perquè, escolta, què passa? I et diu: Àngel, no sé res. No segueixo el dia a dia, no segueixo les notícies, només el que m'explica algú. Però quan posen informatius, tanco. A favor, en canvi, el tema de les xarxes hauria de ser un objecte d'aquestes de reflexió. Hi ha gent que hi pensa, per exemple, de la Universitat Ramon Llull, hi ha gent que hi està treballant amb això. I que podria ser alguna mena de sortida, no sé com encara, en aquesta situació, diguem-ne, que tenim de plantejament de com hem de transmetre la fe, com hem de transmetre la religiositat als nostres fills. Després hi ha un tema que és una mica conseqüència potser de tot l'anterior, que és una certa vergonya en la pràctica religiosa. Jo, com heu vist en el meu currículum, m'he mogut en llocs, d'un cert relleu, no de molt relleu, però d'algun relleu. Tant a la Generalitat, a l'Ajuntament, a l'administració de l'Estat, amb la justícia... I sempre crec que jo era l'únic que no passaven gaires dies que d'una manera o altra podien captar que era una persona creient. Aleshores en sortien d'altres, però de moment el que posava el tema damunt la taula era jo mateix. Per tant, hi ha una certa vergonya, un marc mental de que l'Església està desfasada, que les creences són coses del passat, hipòcrites, etc. Després, i vaig acabant, després, més classe mitja alta, cada vegada, sí, perquè veig que ha anat passant el temps, cada vegada la gent una mica té a veure també tot això del capitalisme, la gent volem sortir els caps de setmana, abandonem les comunitats parroquials perquè ens agrada... Hem perdut la sensació de culpabilitat. Això jo també deia amb uns veïns que sempre els veia a l'església i escolta, que no us veig mai a l'església, creu que no, de la meva edat, no, escolta, és que hem estat tota la vida aterrits amb el tema que havíem d'anar a missa obligatòriament i ara ja ens donem compte que això no és així. Dic, home, clar que no és així, ja ho sabem, però que no hi anàvem a gust. No, anàvem perquè ens feia por del pecat. És una cosa molt bàsica. Tot això que dic podria explicar aquesta indiferència occidental? Doncs segurament no, però com a mínim són reflexions. Perquè algú podria contrarrestar tota aquesta informació que he donat i diria, home, és bastant el model dels Estats Units i en canvi ens acabes de dir que als Estats Units, fixa-t'hi la gent,
i la presència que té la religió en la vida pública, perquè si ho comparem, insisteixo, amb el Pakistan, pots dir que tu no t'assabentes massa bé el que passa d'allà. Per tant, senzillament, he exposat les meves reflexions. I com que quasi bé porto una hora i no us vull cansar, jo tenia 2 capítols molt breus que eren conseqüències de la indiferència i la religiositat, però els deixarem per un altre dia, per deixar temps pel debat, i m'atrevia inclús a posar lluitar contra la indiferència. I d'aquests 2 capítols només llegiré 4 línies, amb això acabaré. Aquesta frase, crec que és aquesta la que us anava a llegir, però no estic segur. Si era d'aquell jesuïta, en Jesús Renau, no sé si algú el coneix, va morir ara fa un any o una cosa així. Una persona a la qual jo estimava moltíssim, un gran savi a part d'una bellíssima persona. Crec que és d'ell, no estic segur, però en tot cas direm que és d'ell. I diu, som cridats de nou per l'esperit de Jesús a una renovació comunitària, tan a fons que aportem unes novetats humanes i religioses que desmenteixin l'enganyosa dita: actualment els cristians són més o menys com tothom amb alguns ritus i celebracions afegits. Dels primers cristians, en canvi, se'n deia: mireu com s'estimen. I amb això ho deixo ja aquí perquè si no, no tindreu ni ganes ni temps de participar en el debat. Endavant, doncs. Moltes gràcies, primer de tot. De res. La veritat és que tenia moltes ganes de dir algunes coses que has dit que per exemple, tot el tema dels mitjans de comunicació, que són importants. Esto és expert, ho dic per si la gent no ho sap. Faig una anècdota, que no és d'un expert, sinó del meu sogre, que fa 40 anys, quan jo festejava, era l'hora de dinar o acabàvem de sopar i s'encenia la televisió. I diu, jo me'n vaig a dormir. I no us quedeu molt rato aquí, perquè això no porta enlloc. No? I jo deia, home, jo també tenia una mica de dret a festejar i ara em tancava la tele i se'n anava. I bueno, doncs, al final tenia que anar, però ell ja ho veia, que tot allò no anava enlloc. No anava enlloc perquè era una televisió molt particular, com la d'ara. A favor del nostre projecte, direm que la televisió segueix caient amb caïda lliure amb tots els joves. Ja ningú veu la tele, bueno, ha de ser un jove molt avorrit, diguem-ne, no? I això, bueno, no deixa de ser reconfortant, tots els perills. Després una cosa que volia dir, que respecte a les litúrgies, òbviament és així, però jo crec que la gran oportunitat de l'Església l'està perdent com a institució, no amb els abusos, que també, això perquè els mitjans són els encarregats d'anar, però l'Església ha tancat portes amb una situació de confort. A Vicky és l'exemple de la no, entens? Però el que no s'entén és que hi hagi un arquebisbat amb una casa extraordinària, amb unes portes monumentals tancades, quan hi ha centenars, per no dir milers de gent que no té un sostre per anar a dormir a Barcelona. I diu Barcelona, altres llocs. I quan vas a picar porta perquè diguis, escolta'm, el cap de patrimoni, escolta, que hi ha aquest problema, per què no fer un gest? Un gest. Només perquè fem un gest. No surt el gest. No surt. I en canvi surten gestos de privats. És una cosa que conforta, no? I jo crec que aquí s'està perdent una oportunitat molt gran, perquè la gent, només que la gent veiés que, bueno, per què ha tingut aquesta acollida el papa actual? Doncs perquè ha dit coses que donaven una certa esperança, però quan trobes les portes tancades, la gent se'n va. La gent se'n va. I, bueno, el que queda, doncs, és el coratge de gent que està picant pedra i està fent la feina que feia Jesús, el que tenien que fer els primers cristians. Veu com s'estimen, sí senyor. No ho sé, volia dir això perquè mentre estaves parlant deia, no solament és això, és que realment es viu en una situació de confort.
i molt mèrit pels capellans dels 90 anys que estan fent 8 misses cada cap de setmana. I a vegades en 10 pobles diferents. Clar, això ja no es pot dir res més, però clar, això tenim una situació que és d'autenticitat i de saber perdre el que hi ha per poder obrir-nos al buit. És que m'he de marxar. Sí, clar. Volia agrair, gràcies, Àngel. Gràcies a tu per venir. Només volia transmetre una idea. Jo crec que Déu no és absent, o sigui, crec que està en tots nosaltres. I, per tant, si partim d'aquest convenciment, potser el discurs el podríem reconstruir d'una altra manera. I, a més, també apuntaria la necessitat de promoure el pensament crític, que ho deies en algun moment. I jo crec que aquest és l'element que pot permetre aquesta reconnexió amb aquest Déu que potser que no hem sabut connectar o que no l'hem sabut fer conscient. Crec que Jo de Federació de Cristians m'he connectat perquè em va passar el Pujollers l'enllaç del Zoom i mira, així sé una mica de què va. Gràcies. Sí, el confieu que va ensut el món, però hem de creure-ho. Estava recordant, perdona, no, ens volies dir una cosa. No, jo només volia dir que ja que l'intervenció d'avui que t'agraïm moltíssim i a més jo quasi subscric al 100% el que has dit, però parlant precisament de l'absència de Déu en la societat, crec que nosaltres estem fallant des del punt de vista general, perquè crec que es té que començar des de l'amor dels pares als fills. És a dir, en el moment en què nosaltres, d'alguna manera, som els creadors o els procreadors dels nanos, a veure, això es té que començar des de la infància, per un costat. La societat no ajuda. És a dir, els col·legis, normalment, si no vas a un col·legi que tingui com a referent la religió, i això ho té els col·legis de l'obra, ho tenen els altres col·legis, però des del punt de vista dels 28 col·legis que té l'arquebisbat, tampoc es fomenta. Llavors, clar, com aleshores pot entrar, diguéssim, la religió i el fet de tindre aquesta fe si no es proclama des de la pròpia casa de cadascú? Jo crec que... Vols dir els col·legis parroquials, es diuen avui. Col·legis parroquials, sí. Els 28 col·legis que té també l'arquebisbat, perquè jo he estat vivint, inclús amb el que havia sigut gerent en aquest cas, i veig que aquí falla moltíssim. És a dir, si no es proclama, i tampoc ajuda la nostra, diguéssim, governabilitat del país. És a dir, es fomenta que tot el que no sigui, que no hi hagi religió en absolut, a diferència del que està passant als Estats Units. Jo tinc que dir, amb el que tu has dit abans, que sí que alguns de l'Església, diguéssim, d'alguna manera s'involucren. Tens, per exemple, l'Església de Santa Anna. L'Església de Santa Anna és de les poques que ajuda a la gent més pobra que hi ha en aquest país. Després, és veritat que tots els capellans són grans i això tampoc ajuda a obrir-se. Sí que és cert que hi ha esglésies, com per exemple la de Sonot, que fa la missa en 5 minuts o 10 minuts, però s'omple a tope. Vull dir, jo l'altre dia, va ser aquest diumenge passat, vaig estar en una església que a mi m'agradava visitar totes les esglésies, aquí del carrer Entença. Vaig veure que hi havia gent, que hi havia bastanta gent gran, per descomptat. Però també us tinc que dir que fa escassament una setmana vam estar a Hongria nosaltres i em vaig quedar perplexa de que les esglésies estan plenes, esglésies catòliques. Vull dir, no sé si Polònia passa el contrari, però sí que és cert que em va realment encantar. I el que dius d'allà als Estats Units, jo he tingut l'oportunitat d'anar-hi i efectivament inclús amb els pobles petits hi ha la metodista, la protestant, la catòlica i la veritat és que la gent hi va a missa. Com es pot fer perquè la gent tingui aquesta fe? Perquè la fe, jo ja no dic que sigui la catòlica o la musulmana, escolta'm, jo crec que s'ha de tindre. I com s'instaura? Doncs a través de la família i després a través del propi diguéssim, sistema educatiu. Si el sistema educatiu no s'hi abona, fumuda. Si són els mitjans de comunicació, perquè clar, al temps de la Colau, el Colboni fa exactament el mateix. Vull dir,
hem tingut la mala sort que no vingués o no tinguéssim d'alcalde en Trias, que és una altra persona que segurament hagués afavorit aquesta situació. És veritat que jo ni apoyo els trampistes, ni apoyo els abascals, ni tota aquesta gentussa, que en definitiva l'únic que fan és fer malbé la societat. Es digui Netanyahu, es digui Abascal, es digui Putin, es digui Trump, es digui... En fi, jo amb aquesta gent no hi jugo. I, naturalment, estem anant en una situació d'enfrontament total i absolut. Com s'arregla? Nosaltres, des del punt de vista català, potser som la regió o la comunitat que menys, diguéssim, es dona la religió catòlica. El resta d'Espanya, si te'n vas a Andalusia, les esglésies estan plenes. Però aquí a Catalunya, fora, diguéssim, de Sanot i de Sant Gregori Traumaturg i tal, que coincideix amb gent més aviat de dretes. Jo no em considero d'esquerres, però sí que em considero de dreta moderada. De fer, en fi, de tindre fe, nosaltres tenim 5 fills i 14 nets. Tots estan casats. Felicitats, Tots estan casats i tots tenen fills. Uns en tenen més, uns altres en tenen menys, però de moment en tenim 14. I sí que aleshores, menys una, que en definitiva va poc a missa, però tots impregnen d'aquesta fe cristiana en els seus fills. I naturalment no tots van al mateix col·legi, uns van a Viaró, uns a Canigó, uns altres als Jesuïtes, uns altres a l'Abat Oliva. Nosaltres aquí no hi hem intervingut en absolut, però sí que és cert que almenys en aquestes escoles s'ensenya la religió. Unes més, uns altres menys, però si no s'ensenya a les escoles, hosti, i els pares tampoc. És veritat que avui en dia els pares tenen que treballar els dos, vull dir, i això també és un problema, perquè no s'hi dediquen i llavors tenen que entretindre els nanos durant el dia i llavors estan o bé pagats a la televisió o bé aleshores amb la noia que els cuida, i això també evita que no puguis estar per ells. Però jo, a veure, des del punt de vista d'aquesta conferència, que t'agraeixo moltíssim, Àngel, l'absència de Déu jo crec que ha de començar a través de nosaltres, a través dels pares. És veritat que tots els que estem aquí, quasi els pares, vull dir que... No, només deixa'm dir una cosa, perquè això és ara ja estic treballant i segueixo treballant, però sobretot de l'exemple. Esclar, l'exemple és fonamental. De l'exemple de la coherència. Sí. Perquè, clar, està bé que els pares tinguem una primera formació religiosa, que jo he reivindicat, i ho he dit, que si s'assisteix a oficis o a la missa o tal i qual, però després ells han de detectar que amb totes les falles, perquè no són perfectes, però amb totes les falles que intentem mantenir una certa coherència. Però és el que et dic, sense demonitzar ningú, però el que dèiem del Trump, si en Trump va amb les 2 bíblies, però després a casa seva, quines coses deu dir en aquells fills que té per allà? Sí, perquè, clar, el que està fent, és demonitzar. Què els hi deu estar dient? Gent que ha vingut per dir... Aquest és un país que ha de ser pels 4 rics, per nosaltres ens hem de quedar, tots els pobres fora, tots els negres fora, tots els immigrants fora, escolta... Tots els hispans... Clar, llavors, com es pot viure això? No, perfecte, ho subscric també. Lluís. Ja està casat amb una dona estrangera. No? Sí, sembla que és eslovaca, no? Ella és eslovaca. O sigui que és interessant. Una cosa, bueno, gràcies per això, no? Per mi un dels temes que avui dia es dona més difícil és que s'ha trencat d'alguna manera, s'ha distingit. La crisi que estem parlant d'aquí és una crisi fonamentalment de religió, però no d'espiritualitat. I aleshores la religió i l'espiritualitat s'han separat d'alguna manera. I molta gent que el tema religiós se'l posa en crisi es preocupa d'una certa espiritualitat, de tal manera que una de les coses que algun autor deia que és interessant que, per exemple, l'ateisme no importa avui dia, perquè no té una contraprestació l'ateisme i ja no es discuteix sobre l'ateisme. Si creus o no creus no és important. En canvi, el gran desafiament de l'Església és l'espiritualitat, perquè espiritualitat poden anar amb altres tipus d'espiritualitats, això que diguéssim New Age, altres coses, però sí que hi ha una espiritualitat i una inquietud per l'espiritualitat. Hi ha gent... Per què? Perquè, en el fons, una de les coses que me'n vaig adonar en un seminari de pastoral que vaig assistir a Verona, Itàlia, el 2002,
deia, organitzat per Conferència Episcopal Italiana, era els joves, el temps i la cultura de la nit. Després me'n vaig adonar que la crisi era institucional. Tot el que és institucional rebenta, vull dir la gent. En canvi, el que és lliure, que jo m'apunto, que faig, jo sí, això sí. I aleshores, fins i tot al vespre, es van distribuir tots els participants en on era la nit de la gent. Les discoteques i tal. I el que es veia que, en el fons, tot el que és institucional, per això fixem-nos que les grans crítiques és escola institucional, parròquia institucional, diòcesis, etc., institucional, quasi tot, família en part també és institucional totalment, doncs moltes crisis és d'institució. I aleshores, clar, voler reconstruir com ha quedat tot això, per mi els desafiaments són realment d'una gran densitat, d'una gran profunditat i que s'hauria de fer un salt una mica diferent de plantejar les coses, perquè molts plantejaments són de recuperació del passat. I la recuperació del passat no tornarà tal com volem reconstruir-lo. És una altra cosa. En tot cas, no és anar al passat, sinó anar a les arrels. Les arrels sí que tenen vida, però com fer-ho? És bastant complicat. Bastant complicat. Hi ha un llibre que trobo molt interessant, que és del Thomas Halik, que és La tarde del cristianisme. I és un llibre que repensa moltes coses d'aquestes d'una manera en profunditat. És de Txèquia i realment penso que és una de les aportacions que fa pensar. És un llibre de gruix, vull dir que no li dic gruix de pàgines, sinó de densitat i que realment fa pensar. Perquè hi ha temes, per exemple, és que quan deies un exemple molt secundari, no? És que no, jo batejaré quan sigui gran. No, que ell decideixi. Sí, no, exacte, que decideixi. I per què no li dius també la llengua que parles? No li parlis cap llengua perquè m'estàs condicionant. El condiciones amb tot, evidentment. Vull dir, i tot, perquè en el fons la vida parteix d'una manca de llibertat i a partir d'aquí ve la llibertat. Si no, mireu els vostres carnets, la nostra identitat, mireu el carnet d'identitat. Carnet d'identitat què posa? Justament tot el que no som lliure. Fill de, no has escollit ni el pare ni la mare. L'any que vas néixer no s'ha escollit, no s'ha escollit el lloc total, no s'ha escollit la llengua materna. Mireu tot, i el sexe tu no l'has escollit, després seràs tot el que vulguis, però l'original no l'has escollit. I tot això és no llibertat. La nostra identitat és justament la no llibertat de tantes coses. A partir d'aquí, tot el que fem amb això, que no és lliure, sí que és la nostra llibertat. Jo penso que aquests conceptes que a vegades són una mica així, però és que segurament s'hauria de repensar unes coses aquestes. Hi hauria moltes coses a dir, perquè són molts suggeriments, els que molts tenen moltes coses de suggeriment, que és molt interessant, però jo penso que s'ha de veure com plantejar les coses aquestes, com fer un replantejament. I també hi ha molt individualisme, hi ha molta espiritualitat i idealisme, hi ha un tema que s'ha d'unir, el tema social, és a dir, la vida cristiana és social, que no es pot perdre una vida intimista, jo sol i tot, no, i avui dia també hi ha una tendència de determinades parròquies i de més de fer un pati d'espiritualitat sense una repercussió social, és a dir, de viure amb... Sí, bueno, només era per apuntar un. Gràcies. Això que deia l'Àngel, gràcies per la xerrada que tu remarcaves ara també, de deixar que escullin si us volen matejar o no quan siguin grans. Tampoc no hi estic d'acord, m'ha fet pensar també, no sé si coneixeu el llibre de Religió i Comunicació de Lluís Duc, el monjo de Montserrat. Ell estableix una teoria molt particular, per mi molt profunda i molt bona, les estructures d'acollida que necessitem com a persones. I per ells són 4, són la família, la religió, la ciutat i els mitjans que s'afegeix posteriorment. Sense aquestes estructures d'acollida, és a dir, deixar, per exemple, que escullin ells si volen ser batejats o quina religió volen ser, és negar aquestes estructures d'acollida que el que fan és nodrir les persones, perquè com a infants, com a éssers que arribem al món, no tenim res, no tenim
això, cap estructura ni cap referent, que si no tenim la família, la ciutat, la religió, els mitjans, etc., doncs no podem desenvolupar-nos. Llavors m'ha fet pensar en això. No? Has dit família, religió, ciutat, disculpa, és que m'ho he notat. I al final ell va afegir mitjans de comunicació ja com a darrer element ja del seu... que també més modern, no? Diguem que influeix. I totes quatre estan en crisi, evidentment, no? Totes aquestes quatre estructures d'acollida, però que les necessitem més que mai. Precisament per això. Sí, clar. Típica, moltes gràcies. El que has tocat són... He vist m'han obert 12 temes. Sí. I veig que cada un és un debat així obert, no? Per exemple, la sociologia, les estructures d'acollida, la família, distribució social, temes econòmics, científics, la ciència, la psicologia de les persones, veig molts temes oberts que expliquen l'absència de Déu i la indiferència religiosa. A mi hi ha un que em preocupa i el que m'ha fet venir aquí és, per obrir-me més, per anar obrint idees, és veure com la nostra cultura occidental, diguem-ne occidentalitzada, perquè és una cosa difícil, però que ens ve de fa temps, que mica en mica ha anat fent com una explosió, per ara estem als extrems aguts de tot allò que fos, diguem-ne, espiritual, i que ara hi ha moltes coses espirituals, a vegades són més psíquiques que espirituals, i més còpia de metodologies que no pas experiències de profunditat. Que la dimensió espiritual ha anat quedant, com dir, no necessària. No és necessària. Avui no cal la religió ni res espiritual per viure. La vida se soluciona molt. I això quan compares cultures i quan poses Àfrica, Amèrica Llatina i Àsia amb nosaltres, o els cristians d'Orient, tens la impressió que el cristianisme o el món occidental ens hem com assecat bastant, ens hem quedat assecat bastant. La vida és el cos i el que penso i la ment, i amb això anem fent. La ment ho podem desenvolupar més i podem fer tècniques de mindfulness o així, però amb això en tenim prou. I que una certa sensibilitat per allò que transcendeix se'ns ha atrofiat. No és que no hi sigui, és que, perquè jo diria, forma part de l'espècie humana, ser obert a l'esperit o a l'espiritual. Però aquí se'ns ha assecat moltíssim. Se pots viure sense i no passa res. De tant en tant, tu veus alguna cosa, alguna llambregada, tinc una inquietud. I aquest explica moltes coses, perquè no és per bondat o mala fe, sinó que és com dir, si no fa falta, si aquesta llengua no es parla, no la parlem. No fa falta parlar llatí, no fa falta una dimensió espiritual a la vida. Si no fa falta, acaba justificant tot el que ha anat dient. Acaba justificat. Deixa'm dir una experiència que ara estic recordant i no has posat. De totes maneres, ara et posaré una mica dramàtic. Recordo una persona, no donaré cap detall, persona atea, ja més que agnòstica, que el vaig anar a visitar a les portes de la mort i em va fer resar el Pare Nostre. Va dir, Àngel, jo no sé resar ja el Pare Nostre, l'he oblidat, però el vull resar. 24 hores abans de morir va ser aquesta experiència. No sé si és veritat o no, és un Google, però el Santiago Carrillo, en el moment de morir, va voler fer. Aquesta experiència, aquesta aquesta l'he viscut jo en directe. Jo em vaig quedar absolutament parat. Bueno, encara ara m'emociono parlar. El que dius, aquí no m'entira més, aquesta pulsió espiritual no la podem negar perquè forma part de la nostra estructura humana. No és un tema treball sinó de persona. Però culturalment l'hem reprimit, o l'hem bandejat, o l'hem menyspreat. Majoritàriament, individualment, cadascú fa el que pot. Però com a gran cultura occidentalitzada, perquè els països africans, que això no és, Amèrica Llatina passa igual, les passa igual, a l'Orient, a Bulgària, Romania, és menys que aquí, o bastant menys que aquí, que aquí és com dir, ha quedat com una moneda desvaloritzada, com unes pessetes d'abans, és dir, sí, és interessant però no fa falta, ja tenim euros, i a més anem segurs amb euros. Per mi és el problema que explica moltes cosetes. És que no fa falta per viure. No
no precisem. Però la cultura se'n buida, es buida un pot, llavors fem coses i fem grups, però pel carrer, per sortir al carrer, ha desaparegut això. No sé si puc donar una visió una mica diferent. No. Entenc per l'equipar aquests jueus, no? A veure, és que, clar, la visió meva és una mica diferent, o bastant diferent, perquè jo crec que el creure en Déu és un element vital del judaïsme. És a dir, jo no entenc un jueu que em digui jo soc jueu però no crec en Déu. Perquè jo crec que un dels fets diferencials del judaïsme, en tenim uns quants, però un és la religió i un és creure en Déu. Llavors, si no creus en Déu, no pots ser jueu. Et posis com et posis. Llavors, des d'aquest punt de vista jo estic d'acord amb tot això que estaves parlant, no? Però jo crec que es deu més a una crisi de valors. Perquè si no tinguéssim la crisi de valors, segurament no tindríem els problemes que tenim de creença o menyspreu o intolerància, com li vulguem dir, amb la qüestió religiosa o amb Déu. Perquè, clar, el judaïsme, no? El judaïsme, diguem-ne que tenim molts valors, no? Però jo diria que hi ha tres, no? Que serien la veritat, la justícia i la pau. Si tu, com a jueu, no intentes aplicar aquests tres valors en el teu viure diari, no estàs portant a terme el sentiment religiós. Llavors jo crec que en la societat occidental passa una mica el mateix. Com que aquests valors han decaigut, ja no em fa falta creure en Déu. Perquè la base és com un temple, no? Si trenquem la base, que són els valors, doncs no se serveix de res creure en Déu. I llavors, per què hem d'anar a missa? Nosaltres ens passa una cosa molt curiosa, jo no ho sabia. Jo vaig parlar l'altre dia amb una altra persona jueva d'aquí a Barcelona, que soc d'una petita comunitat. A Barcelona hi ha 5 sinagogues, una de cada, diguem-ne, tendència espiritual. Has anat al carrer Baní? No. Jo soc el judaïsme reformista, o liberal, que és, diguem-ne, el majoritari que hi ha als Estats Units, una mica per fer-nos una mica la idea. Nosaltres, hi ha una regla al judaïsme que se'n diu que per poder fer el Kabbalat Shabbat, que és la missa dels divendres a la nit, hi ha d'haver com a mínim 10 persones. Hi ha sinagogues que no poden celebrar el Kabbalat Shabbat perquè no arriben al número aquest, però nosaltres el tripliquem sempre. Amb això què vull dir? Doncs que si tens aquests valors i creus en aquests valors i els intentes dur a la pràctica, després els polítics fan una altra cosa, per molt que siguin jocs. Netanyahu, fixeu-vos, que jo em critico molt, moltíssim. Però l'altre dia és curiós perquè quan va fer un discurs arran de l'assassinat d'aquests 2 nens, després de tot el que va dir Déu de la justícia resplendeix. I va citar un salm, Salm 94, crec que és, no? I va citar també un fragment de Devarim, de Deuteronomi. Justícia, justícia perseguiràs. Llavors, Però li falta coherència. Totalment. Això. Però el que vull dir és que fins i tot en aquests moments, fins i tot aquesta persona, aquest senyor, fa referència a les creences bíbliques que tenim nosaltres. Perquè, en el fons, els valors els té. El que passa que els aplica de la seva manera. També ho fa l'Abascal, ho fa el Trump, i són persones detestables. Clar, però el tema del Trump, per exemple, és lògic, perquè, diguem-ne, als Estats Units, la religió, quan tu ets als Estats Units, la religió és vista des d'un punt de vista positiu. Un element de llibertat. Llavors, jo lluito contra el poder despòtic dels anglesos i una forma de reivindicar la meva llibertat és llibertat religiosa. Per això el tema de les bíblies i tot això. De fet, els polítics americans, quan es fan en campanya electoral, tots surten
amb bisbes catòlics o pastors anglicans O metodistes. Exactament. Sí. I jueus també, rabins jueus, no? Perquè ja s'ha vist d'una altra manera. Però, per exemple, jo a l'Abascal no em crec que tingui uns valors ètics inspirats en... No hi ha en el Tanakh, en l'Antic Testament, o en el Nou Testament, és igual. No crec que els tingui, no? Però, en canvi, el Netanyahu, tot i criticar-lo, jo crec que els té. El que passa és que jo crec que no els aplica correctament, o no els interpreta correctament. No el deixen. No li interessa. Interessa, sí, totes les matisos que vulgueu, no? Però el que vull dir és que quan hem sentit a un líder polític citar un fragment de la Bíblia? I això fan els jueus, ho fem els jueus, no? Llavors, tot això, aquestes 11... Sí, estic d'acord amb tot, però jo crec que el problema és un problema de valors i que la societat ha perdut És que, de fet, cada un d'aquests capítols, Xavier, podria mereixer una sessió. Clar, la dificultat és comprimir totes les intervencions que esteu fent. A mi m'obren perspectives noves per seguir treballant amb això, que ho estic fent. Perquè, clar, cada capítol d'aquests... Jo estava pensant ara... No, només amb aquest tema de manipulació de TV3, és que aprofito per dir-vos que recomano molt que llegiu aquest llibre de les memòries, la biografia del Papa. El llibre és un llibre extraordinari. Esperança. Sí, us recomano molt que llegiu. Perquè està molt ben escrit, és fàcil. No, ho dic això perquè aquest dia una manipulació que em va indignar a TV3 ahir mateix, em sembla, diu, no, parlant, com sempre, no, perquè el Papa quan va rebutjar anar als habitatges, diguem-ne, destinats als papes allà al Vaticà, perquè eren molt luxosos. I diu, no és veritat. Ho van dir davant de tothom. Al Telenotícies li vaig dir a la meva dona, perquè ella encara no ha llegit el llibre, dic, no, ell no ha dit mai això. A les memòries, dic, no cal que l'interpretin un tercer. A les memòries ell directament ha dit, no vaig anar aquí perquè, diu, eren de bon gust, molt grans, no diu mai luxosos. I diu, perquè jo necessito conviure amb altres persones. I quan m'han tornat a insistir, els hi vaig contestar amb argentins, va dir, és que és un problema psiquiàtric el meu. Va dir, és un problema psiquiàtric, jo he de viure amb altra gent, no puc estar aïllat. No va dir res de luxe, ni de jo vull donar exemple d'austeritat, ni vull ser com Sant Francesc d'Assís, no va dir res. Però TV3 ja van dir, no, i va rebutjar-ho per dir, aquest luxe jo no el vull. No és veritat. Bueno, res, M'anècdota, amb el Sant Pare he trobat dos sopars a Santa Marta. I és això. Ell arriba, i té la seva camarilla de capellans, per dir-ho d'una manera, amb una taula a part, i bueno, riuen i fan tot el que tinga que fer socialment, no? I a l'hora, diguéssim, d'agafar el sopar, els plats, hi ha com un bufet lliure, i tu vas amb ell i ell se'l posa al costat amb la corqueta. O sigui que sí que necessita, és cert, això que acaba de dir, però jo he comprovat. Va ser una miqueta coixí, però... Dona exemple. Sí. Això és important. I després una altra cosa. Nosaltres, fa molts anys ja, potser el 80 i alguna cosa, vam fer un document sobre l'os, que crec que era prou important. I aleshores, passant els anys, tot allò que es deia, algunes coses, per desgràcia, s'estan complint. Parlàvem molt de la família, que és la base. Per què hi ha capellans? D'on surten els capellans? No se'n va del nord. Aleshores et trobes que, esclar, si les famílies estan de la manera que estan, i la situació tampoc ajuda, perquè, vamos a veure, avui en dia, no joves o noies joves, és igual, que busquen feina. Perquè a la família, quan van passar el currículum, els preguntaran, vostè que tingui fills, sí o no? O vostè, què pensa fer? Depèn de la contesta, aquests no entraran a treballar. Perquè no interessa el que sigui. O sigui, no cal anar a Amèrica pel tema dels diners. No, si està passant aquí. I el més trist és que a sobre, moltes d'aquestes empreses són d'origen d'alguna manera cristià o per almenys els que manen sí que ho són. I mira què es passa això. Doncs bé, què trobes? Amb aquesta nova llei que ha sortit que els pares, els homes, poden fer també uns dies, avui ja tinc 3 que quan han anat a treballar els han dit que al carrer.
És molt això, en el cas que els despedeixin, la llei en aquest cas és un despido nou. pel que sigui, però jo no tinc ja, aquesta temporada del dia, perquè no s'ho pensaven. Jo era amb l'alegria que van a treballar, que et diu la criatura, i ens troben així. No sé què passarà, però això passa. I per altra banda, com a cosa més alegre, també, és que nosaltres, com a federació, fem el concurs bíblic. No sé si l'heu sentit anomenar. Bé, doncs estem parlant normalment, en èpoques bones, 90.000, 60.000 nanos, i tots normalment, d'escoles públiques, no confessionals. I és d'admirar aquests nanos, les eleccions i tot el que fan. L'any passat van ser 30.000, o sigui que Déu-n'hi-do. I en quant al tema de les guerres i tot això que ha passat, nosaltres, en aquests moments, estem portant el tema de 116 nanos joves que els van matar. I per què els van matar? Perquè eren cristians. I que no van poder fer apostasia. I realment, com que estan tots els expedients, quan mires la vida d'aquests nanos, sembla que s'ho haguessin dit tots diuen quasi el mateix. La desesperança del pare, de la mare, de la nòvia, i sempre una cosa important, perdonar el botxí. Clar, això és aquí de la federació, no anava a lluny. I aquests els van matar per aquest tema. O sigui, no cal anar als romans, no. Això fa 4 dies aquí. Sí, està passant. O sigui que dius, ostres, això és un tresor, diuen, aquests no hi són, però els tenim. I, clar, no és normal, quan vas al Vaticà i parles d'aquests temes, és molt estrany tindre tants màrtirs joves, nanos. És un tresor, com dius. No sé si algú dels que està escoltant no es vol participar, perquè... No diuen res. No? Els tenim tots callats, per això. No ho dèiem, perquè ho quedem xerrant aquí tots. Es poden connectar qualsevol. No els hi donem peu. Donem la possibilitat a grup i tal. Tinc la que connecta el micro. Ara. Ara. Endavant, Josep. Jo, els que em coneixen ja saben que soc una mica xerraire. Heu parlat de que hi ha palaus episcopals que estan buits. Jo que tinc un peu a Lleida i l'altre aquí, doncs el bisbe Peris de Lleida del seminari el va convertir en les llars del seminari per persones que necessiten una llar. No fa gaire vaig llegir que un seminari del País Basc també s'ha convertit en pisos socials. A mi em fa molta por que es pugui confondre, diguem, la religió amb una caritat o amb una ONG o amb un tal. Jo estaria més amb això que he apuntat per aquí, de que Déu s'ha d'ensenyar a casa i a l'escola. I ens desviem cap a aquesta banda de posar coses a l'abast dels que ho necessiten, que no vull dir que no s'hi hagin de posar, però si només ha de ser això, doncs ens quedarem al mateix nivell que puguin estar els que fan de bona voluntat fan aquest servei. Jo no volia dir res més, però a més felicitar el ponent, que m'ha semblat una conferència fantàstica. Molt bé, moltes gràcies. El temps va passant i de mica en mica anem marxant, no? Jo potser ho deixaria aquí a canvi. Sí, si us sembla, escolteu, moltes gràcies. Jo crec que ara, esclar, ara que veig això i la riquesa de les intervencions que heu fet tots plegats, jo diria això, tu, Xavier, que ets el cas, perquè així ho has dit a l'inici, que organitzaries tot això, és que segurament jo he fet un esquema, no? Aleshores, cada tema d'aquests, o sigui, si podem parlar del paper de la família o dels mitjans de comunicació, només per dir 2 temes d'aquests que estan sortint ara una mica aquí, tot això mereix un ponent i mereix un debat. Perquè, esclar, acumular tot això damunt d'unes... No, jo a la vostra disposició faltaria més, però vull dir que en realitat és això, vull dir que tots són temes de... I són temes, a més, molt rellevants, i està molt bé que tingueu i que organitzeu aquest tipus de xerrades, perquè no són massa habituals. No sé, més bé, ara el senyor Corbella ha obert un debat que també és molt important i que jo, per exemple, que no ha sortit massa. L'has apuntat una mica, però que tu has fet aquella aportació sobre l'habitatge. Però ella ha fet ara una resposta que també és a pensar, de dir, bé, però si llavors fem d'ONG, només fem d'ONG. On està la qüestió religiosa? És a dir, bueno, és un debat.
No, res, no m'extenc més, moltes gràcies. Jo crec que acceptem la proposta aquesta era la idea, iniciar temes molt de base, però molt reals i que ens preocupen a tots. Jo crec que de tot el que s'ha dit de les intervencions, en el fons som conscients de la nostra responsabilitat de membres de la societat actius i que realment tot això depèn molt de nosaltres, de la nostra postura activa i anar caminant. I aquesta seria la idea. I com podrem influir en els mitjans de comunicació, en la governabilitat de Catalunya i del nostre Ajuntament. Com podem influir? Perquè, clar, aquí podem marcar moltes coses, però l'interessant és poder que la gent se'n doni compte d'aquesta situació. En Lluís ens proposa no només pensar, sinó actuar. És el segon punt de l'ordre del dia, potser de la propera vegada. Agrair a tu, Àngel, moltes gràcies a vosaltres. He pres molt també en aquest debat. I a tots per la vostra assistència, ja quedem citats pel proper darrer dilluns del proper mes, dia 31. Moltes gràcies. Gràcies.